Exercicis de columna lumbar 2. Els objectius són reduir el dolor o les molèsties de l'esquena, guanyar mobilitat i enfortir la musculatura per poder tornar a la vostra activitat habitual. És recomanable fer activitat física aeròbica com, per exemple, caminar. Mentre realitzeu els exercicis, podeu notar tibantor, però no dolor. Seguiu les instruccions del o de la vostra fisioterapeuta pel que fa al número de repeticions, freqüència i duració. Exercicis per millorar la postura. Allargueu-vos cap al sostre com si creixéssiu, mantenint la mirada endavant. Col·loqueu els polzes als costats de la columna i empenyeu-los cap endavant, arquejant l'esquena. Exercicis per guanyar mobilitat i estirar la musculatura. Amb les cames doblegades, gireu els genolls cap a un costat i l'altre. Estireu-vos boca amunt amb els genolls flexionats. Porteu un genoll cap al pit i després l'altre, alternativament. Mantenint el genoll contra el pit, estireu la cama contrària. Torneu a la posició inicial i canvieu de cama. Ara, acosteu-vos a la vora del llit i agafeu-vos el genoll de dins. Deixeu caure l'altra cama per fora del llit fins a notar tibantor. Estireu-vos de costat amb la cama de sota doblegada. Deixeu caure la cama del damunt per fora del llit. Mantingueu l'estirament. Boca amunt, creueu el peu sobre el genoll contrari. Després, amb les mans, apropeu el genoll cap al pit. Feu el mateix amb l'altra cama. Una altra opció és fer-ho asseguts. Creueu el peu a sobre el genoll contrari i, si podeu, inclineu-vos cap endavant. De quatre grapes, encorbeu l'esquena arrodonint-la i abaixeu el cap. Torneu a la posició inicial. Després, realitzeu el moviment contrari arquejant l'esquena alhora que aixequeu el cap. Exercicis per enfortir l'esquena. De quatre grapes, aixequeu una cama cap endarrere i després l'altra alternativament. Després, aixequeu un braç i l'altre cap endavant. Si ho voleu fer més intens, aixequeu un braç i la cama contrària alhora. Estirats boca amunt amb les cames doblegades, amagueu la panxa durant uns segons i descanseu. Estirats boca avall, recolzeu-vos sobre els avantbraços i els genolls. Aixequeu la pelvis del terra. Si ho podeu fer més intens, realitzeu l'exercici sobre els peus, procurant que el cos quedi en línia. De costat, recolzeu-vos sobre l'avantbraç i els genolls. Aixequeu la pelvis del terra. Si podeu fer-ho més intens, realitzeu l'exercici sobre els peus. Amb els peus separats a l'amplada dels malucs, doblegueu els genolls com si volguéssiu seure. Mantingueu l'esquena el més recta possible. Camineu de puntetes. Camineu de talons. És molt important que feu els exercicis
durant el temps que us indiqui ell o la vostra fisioterapeuta i que seguiu les instruccions que us doni.